Barcelona era una ciutat plena de vida, on hi havia riuades de gent sortides de no se sap on. En Cugat feia memòria dels llocs on havia viscut. El primer i més plaent, Argalls. Però clar, ell era molt petit i no sabia si li hauria agradat viure-hi de gran. Després al seminari, on se sentia empresonat en una capseta de mistos. Va somriure. Es feia passar l'angoixa pintant. Era feliç a l'estudi de pintura de la Fageda d'en Galzeran, llevat que no podia parlar amb ningú. Ara volia viure en una gran ciutat, perdre's entre la multitud i trobar altres artistes amb qui intercanviar impressions, a més d'assistir al Liceu i fer-se soci de l'Ateneu Barcelonès, situat al pis de sobre del Teatre de la Santa Creu, i podria gaudir de la magnífica biblioteca. També somiava comprar-se un petit estudi per pintar i anar a classes de l'Escola de la Llotja de Mar. «Maria Àngela és la mecenes de molts artistes joves», li havia dit Glòria Teresa només un dia abans. «Faràs sentament comprant-te un pied-a-terre a Barcelona». Doncs aquesta és una petita mostra de la feina d'una persona que locuta audiollibres. Com jo, doncs altres professionals ens dediquem a això i crec que tots el que volem és transmetre al màxim de fidelment allò que l'escriptor o l'escriptora ha volgut escriure amb aquelles línies. I el que esperem és que les persones que escoltin aquest audiollibre puguin crear aquestes imatges en el seu cap. Tot això que nosaltres interpretem, tots aquests personatges, aquest narrador que ens va introduint en diferents espais, ambients, temps, tot això volem que d'alguna manera les persones que escoltin ho puguin dibuixar dintre del seu cap. «Però de moment pots quedar-te a casa meva. Visc sola en aquest palau i gaudeixo de la companyia dels artistes». Amb El paradís rere el mar, de la Mercè Carandell, he pogut viure a través de tots aquests personatges aquesta història que ens trasllada a altres temps, a altres maneres i altres moments de la nostra història i que a través d'aquests personatges hem pogut viure intensament totes aquestes històries, aquestes aventures i aquest final increïble que de ben segur us emocionarà. I també músics i cantants. El meu net de només 10 anys va camí de ser un violinista extraordinari. En Cugat estava boig d'alegria de sentir les engrescadores històries de la Maria Àngela, barcelonina de socarrel, relacionada amb els artistes i intel·lectuals, tan abundosos a les darreries del segle. Una altra de les idees que vam tenir i que vam compartir amb la Mercè Carandell, l'escriptora, va ser fer d'aquest audiollibre una cosa una mica encara més especial, que era afegir-hi una banda sonora original. I aquí és on entra la feina de la compositora. En aquest cas, una compositora jove que ha interpretat també, escoltant aquest audiollibre, de quina manera seria aquesta banda sonora. És a dir, d'alguna manera fer com una mena de pel·lícula, però només d'àudio. I esperem que també això sigui un motiu interessant afegit al que ja només les lletres ja ens proporcionen en aquest llibre.